Universitat de Lleida des les seves beceroles del segle XX, doncs ha estat preocupada per connectar amb les empreses. I la Fundació UDL s'encarrega d'apropar els mons de la universitat i de l'empresa. Una estratègia per posar la institució a l'avantguarda en el camp de la innovació, com ja passa en altres països europeus i dels Estats Units. En tots els països que han aconseguit que investigació i innovació per augmentar la producció i la productivitat vagin més junts, sempre la relació entre universitat i empresa ha sigut molt fecunda. La inversió en talent humà és una de les apostes de futur i programes com el del doctorat industrial representen una oportunitat per fer consciència sobre la necessitat d'incorporar aquests perfils professionals a les empreses. Un doctor és un generador de riqueza i com a tal ha d'entendre-lo. I cada vegada més els propis nous doctors ho van entendent. El Parc Científic i Tecnològic Agroalimentari de Lleida, ubicat al Turó de Gardeny, és un exemple de la voluntat que té la Universitat de Lleida a l'hora d'ajudar els emprenedors a fer realitat els seus projectes i, per tant, fomentar la creació d'empreses. Una tasca que combina amb la d'apropar el coneixement i el talent humà al teixit lleidatà, amb un objectiu molt clar, desenvolupar el nostre territori. En aquestes instal·lacions que la Paeria i la UDL van posar en marxa el 2005 hi treballen prop de 1.500 persones en les gairebé 90 empreses que s'hi apleguen. És evident que un país com Catalunya, que està entre les primeres potències mundials en investigació, en canvi té un lloc molt més enrederit amb el tema d'innovació. El país té un problema que té que solucionar i això passa perquè l'empresa i la universitat es vegin les cares d'una forma més fecunda. Necessitats específiques que tenen empreses d'innovació, de resolució de problemes o simplement contractació de serveis d'anàlisi, etc. El problema que tenen és que no saben si la universitat tenim els recursos per poder-la atendre aquesta necessitat i a quina és la porta que han de trucar. Nosaltres el que fem és orientar-los dintre de la universitat perquè pugui-los atendre. I els hi oferim el ventall de serveis que puguem tindre. I una altra de les vies per fomentar la innovació és la creació de les conegudes spin-off, iniciatives empresarials promogudes des de la comunitat universitària que tenen com a objectiu desenvolupar i aplicar els resultats que s'han obtingut en la recerca. Una d'elles ha començat a funcionar aquest 2014 i, servint-se dels coneixements adquirits, té com a missió oferir un servei d'alimentació basat en la genètica i el metabolisme de cadascú, sent pioners a tot l'estat espanyol. És una universitat que té una claríssima vocació de que la cultura de l'emprenedoria il·lustri tots els seus plans d'estudis de totes les facultats, també de que els estudiants tinguin tots una relació abans de que surtin graduats amb les empreses i també de que els empresaris tinguin amb claretat una finestreta única per relacionar-se amb la universitat, que és la nostra fundació. Dotar a la Fundació Universitat de Lleida perquè faci una mica aquest pont entre la universitat i l'empresa, de manera que les empreses puguin identificar una porta a la qual trucar a la universitat per poder fer doncs, aquest camí que pot ser una mica a vegades complicat dintre la universitat per arribar al lloc on m'atenen la meva necessitat. Llavors, aquest canal l'intentem establir a través de la Fundació Universitat de Lleida. L'organització de congressos internacionals és una de les vies principals que utilitza la Fundació Universitat de Lleida a l'hora de connectar l'entorn acadèmic i el de l'empresa. A l'any organitza prop d'una decena de diferents temàtiques, com aquest especialitzat en canals, que es va fer a principis del mes de setembre i en el que hi van participar uns 120 especialistes en la matèria de diversos països d'Europa i de la resta del món, com ara Mèxic, Panamà, Corea, Austràlia i l'Índia. La innovació dels productes significa que darrere hi ha investigació, hi ha coneixement. I aquí és on entra la Universitat de Lleida i on entra la Fundació de la Universitat de Lleida. Cal que les empreses pensin globalment i treballin localment. Per tant, es passa d'una economia de béns a una economia del coneixement. I el coneixement on es produeix als centres de recerca, es produeix a les universitats, però també a les empreses. El problema és que ens coneguem. Jo crec que quan la gent, quan les empreses han treballat o s'ha traspassat aquesta barrera i s'ha començat a treballar entre universitat i empresa, diguem que el grau de satisfacció és molt alt.
El tema és com arribem a conèixer-nos, les empreses a nosaltres i nosaltres a les empreses. Aquest és el gran repte que tenim, que ens coneguem mútuament. Perquè després, quan ens coneixem, hi ha una bona relació. És un bon matrimoni. La transferència del coneixement és una de les claus per aconseguir posicionar els sectors estratègics del territori. La Universitat de Lleida té un paper important en el seu desenvolupament com a pol principal d'investigació i innovació. És per això que la institució tendeix a obrir també en aquest àmbit el seu ventall de serveis. La universitat, en molts llocs tenim centres de recerca que són excel·lents, no? Reconeguts per la Generalitat i per la Comunitat Europea. I aquesta transferència és la que realment s'està començant a fer. Penseu que el 80% de la recerca que es fa en aquest país es fa de les universitats. Doncs clar, aquest 80% hem de mirar com arriba amb el teixit empresarial, no? Realment que siguin coses útils per a l'empresa, no? I que l'empresa també ho vegi útil. El que intentem és ser proactius amb això, d'anar nosaltres a escoltar les empreses que ens expliquin quins problemes tenen, quines necessitats cal cobrir, per a nosaltres avançar-nos en aquestes respostes i també ja hi establir des de lo que serien programes formatius fins a lo que seria un projecte de recerca, tot des de lo que va des de lo més immediat que fem a la universitat, que és tot l'àmbit docent, fins a lo més avançat que podria ser la recerca, poder atendre a les empreses en tots els diferents nivells. La Fundació el que es posa és al servei de les empreses, perquè les empreses que vulguin innovar i no tinguin un servei propi d'investigació, que són a Lleida pues, a majoria, vegin que a través de la Fundació nosaltres els hi podem trobar l'interlocutor vàlid per solucionar un problema que ells tinguin i que ells manifestin, ja sigui dintre de la pròpia comunitat universitària o ja sigui en altres àmbits més amplis. I una altra manera d'introduir la innovació i la recerca universitàries a l'empresa és la que ofereix el Pla de Doctorats Industrials, una iniciativa de la Generalitat de Catalunya que pretén contribuir a la competitivitat i la internacionalització, a més de retenir talent i situar l'estudiantat de doctorat en condicions de desenvolupar projectes d'R+D+I en aquest àmbit. Les persones que hacen el doctorado estan capacitades per investigar en un centro público de investigación, que es la salida tradicional que todo el mundo casi casi ve como forma natural, pero lo que sí que es cierto es que en países de nuestro entorno, en Europa, en Estados Unidos, es la empresa privada quien busca a los doctores y mucho. I això és el que fa el Carles per una empresa de Solsona, investigar com es pot optimitzar la producció de bolets aconseguint també una gestió eficient i sostenible dels boscos. La beca de doctorat d'aquest projecte anirà enfocada a un sector doncs, que ja està molt castigat, que és el sector forestal, i que en realitat el que s'està veient és que els productes tradicionals que se'n traien del bosc, que eren la fusta, per exemple, doncs, fa molts anys que estan en crisi, i s'està veient doncs, que buscant altres productes, en aquest cas els bolets, doncs, podem arribar a treure un rendiment. La idea és que aquest tipus de perfils professionals siguin identificats per les empreses com un valor i una inversió. És per això que aquesta nova possibilitat pot ser un primer pas per anar a poc consolidant una nova manera de treballar i treure en profit d'aquest talent humà. A medio plazo esto será una costumbre instalada y bueno, que realmente habrá una movilidad, igual que hay convenios universidad-empresa pues para trabajos específicos, pues en un futuro muy cercano seguirán existiendo esos convenios para hacer cosas muy específicas que solo se puedan hacer en la universidad o en un centro de investigación, pero que sean parte de un paquete mayor que haga la propia empresa y que esté liderada pues, por estos doctores que o bien se han formado o se han incorporado a la empresa. Possiblement aquest projecte hagués estirat endavant de totes maneres, però crec que de cara a mi, sobretot, o de cara al grup, també convé molt desenvolupar projectes que llavors tinguin una aplicació i no siguin tant de recerca pura. L'aposta de la Universitat per l'Ocupabilitat fa que també organitzi fires com UDL Treball, que vol ser el punt de referència anual on s'impulsi la creació del millor talent que genera la UDL. Tot plegat en un sentit bidireccional, aportant a les empreses una nova via de contacte amb la institució.